Santpedor va ser un altre cop el centre neuràlgic de la Hivernal del Bages, una pedalada popular en la qual van participar 535 ciclistes en la que era la seva 24a edició. S'ha convertit en tot un clàssic i enguany hem fet la 24a edició, vol dir que són molts anys que anar organitzant això, que sembla que ha agafat una mica ja la gent i en principi no han tingut cap petit problema ni res, no hi ha hagut cap persona que s'hagi fet mal, això és molt positiu i agrair a la gent un any més la seva col·laboració, la seva empenta i els participants que sembla que han gaudit bastant de la festa. La cursa presentava dos trajectes a escollir, un de 52 quilòmetres i un altre de 38, amb recorreguts nous en cada edició. Jo ja fa uns quants anys que faig la hivernal aquesta, el que passa que aquest any el que he trobat és que han fet molta pista. Menys corriols que els altres anys. Però bé, molt maca, molt ben organitzada, ho recomano a tothom. Aquesta pedalada és molt maca, molt maca. L'hivernal és una sortida tradicional amb BTT de cada principi d'any, que no és competitiva i serveix als ciclistes gaudir d'un matí en companyonia i un bon esmorzar pels voltants de Castellnou i Santpedor.